Hola, sóc la Mònica Pérez, la veïna de baix. Ens vam conèixer amb molts de vosaltres fa 2 Nadals a l'illa Carlemany. Jo només us vull enviar molts petons i molta força. I també vull agrair, en aquest moment en què tots ens estem ajudant a tots, vull agrair-li al Capravo de l'illa perquè està obert, està vetllant, tot i que tots estem a casa, ells estan vetllant perquè ningú els hi falti de res. Així com també vull agrair a tots els col·laboradors, a tota la gent voluntària que està deixant les seves furgonetes, els seus transports, perquè a ningú li falti de res i que a tothom li arribi el menjar. Així que moltes gràcies perquè tothom ajudi a tothom, molta força. I com vam fer fa 2 anys a l'encesa de llums de l'illa Carlemany, això està a punt d'acabar-se. Farem una compta enrere amb res i tornarà a passar el mateix. Dintre de res, de molt poquet, acabarem fent 3, 2, 1 i veurem la llum. Força, ànims!